Millorar l'efectivitat és la principal assignatura pendent del Lleida per doblegar demà el Mallorca B. Els blaus, capaços d'encaixar tan sols 2 gols en 5 partits després de tots els problemes que arrossegaven en defensa, veuen ara com és al davant, on no s'estan materialitzant les ocasions. És per aquest motiu que Emil Vicente demana més solvència ofensiva als seus per sumar una victòria que fa 2 jornades que resisteix. L'equip viatja aquest migdia a l'aeroport del Prat i arribarà a Palma a 6:45 de la tarda. El Lleida Esportiu començava la temporada sent un dels equips més anotadors i també un dels que més gols en contra encaixava. Els primers partits dels lleidatans en Lliga asseguraven 5 gols i ara la situació és justament a la inversa. En les últimes jornades tot just ha superat el gol i mig de mitjana per partit, la qual cosa evidencia que els blaus han millorat en defensa, 2 gols en 5 partits, però que també han perdut frescor de cara a porteria. Emili Vicente es mostra satisfet per la línia de treball general de l'equip, però demana més efectivitat al davant. Tenim marge de millora i ens hem d'exigir més. Contents no estem, perquè al final se'ns valora pels resultats i els últims 2 partits no han estat bons, però estem millorant aspectes del joc que a principi de temporada ens costava molt, no? I ens costaven molts punts. I bé, i l'aspecte ofensiu doncs ara sí que ens està costant una mica més, però i amb això estem, no? Evidentment voldríem aconseguir 2-3 gols cada partit, això no pot ser. El que hem de ser, sobretot, és competitius i no tenir minimitzar les errades. Pel que fa al rival, el Mallorca B té poc a veure amb l'equip de la temporada passada. Els filials acostumen a caracteritzar-se per la seva irregularitat, però Emili prefereix parlar de qualitat davant un adversari que sap que no els ho posarà gens fàcil. Aquesta campanya està tenint molta més solidesa defensiva de la que va tenir l'any anterior, i la resta els en sobre. La part ofensiva són jugadors a la part de davant ràpids, amb bona tècnica, amb qualitat individual excel·lent i per tant els fa que aquest any siguin un equip més compensat. Els blaus viatgen a hores d'ara a Barcelona per agafar un vol que sortirà a Palma a 6:00 de la tarda. Casquero, Dani Pujol, Pere Milla i Saife es queden a la terra ferma per lesió, mentre que el tècnic recupera Asier i Juanma. Tampoc viatgen Miqui Massana i Gerson, que compliran un partit de sanció. El maig es disputarà demà a 4:45 de la tarda.